Els consells d'administració de CaixaBank i Bankia han aprovat el projecte de fusió de les dues entitats per crear el major banc d'Espanya amb més de 20 milions de clients. Està previst que l'operació d'unió es faci efectiva el primer trimestre de l'any que ve en rebre el vistiplau de les juntes d'accionistes i les autoritats de la competència. Serà el banc més important del país amb més de 20 milions de clients i més de 660.000 milions d'euros en actiu. Els accionistes de CaixaBank representaran un 74,2% del capital i els de Bankia entendran gairebé un 26%. Avui, els qui seran el president i el conseller delegat de l'entitat han explicat els detalls de l'operació. Asseguren que la fusió donarà suport a la recuperació econòmica del país i que és una bona alternativa per fer front als reptes que es presenten. Es una alternativa excelente para todos los accionistas y desde luego para los contribuyentes y desde luego para la devolución de ayudas, que será el 100% o será lo que sea, pero en esta situación nueva estamos mejor de lo que estábamos antes y es lo que importa. La nova entitat, que mantendrà el nom de CaixaBank, tendrà el domicili social a València i dues seus operatives, una a Barcelona i l'altra a Madrid. Amb la fusió podria canviar el mapa de sucursals per mor de les duplicitats. En toda fusión se generan solapes y duplicidades. Hemos hecho el pasado, como es lógico, acuerdos con las representantes de los sindicatos, acuerdos que siempre han sido no traumáticos. Tenemos experiencia en las dos entidades. A les Balears concentren un 70% de les sucursals. De fet, a molts pobles i barriades hi són presents totes dues entitats. CaixaBank té 151 oficines i més de 800 treballadors, xifres una mica inferiors però similars en el cas de Bankia. En total, molta gent que, segons els sindicats, podria perdre el seu lloc de feina. Els preocupa, sobretot, que els plantegin l'opció de mobilitat geogràfica. És el qual nosaltres ens solem oposar perquè una mobilitat geogràfica o un treballador insular representa pràcticament un acomiadament. Segons els experts, la fusió és positiva perquè respon a la necessitat de guanyar volum de negoci, com recomana la Unió Europea. La pèrdua de llocs de feina i el tancament d'oficines, diuen, era tanmateix inevitable. Aquest procés de reestructuració també s'haguessin produït en fusió sense com a conseqüència de la digitalització, un procés que la Covid també ha accelerat. I què passa amb els clients? Tot i els canvis que es preveuen, les associacions de consumidors recorden que la fusió no ha de suposar cap pèrdua de condicions.